Bona tarda a tothom. Gràcies per assistir a aquest tradicional acte de Nadal. Aprofitem per saludar els nostres companys i companyes que ens estan veient des de la maternitat. No sé si ens veuen. Ens veuen? Companys, podem veure'ls? Hola, bona tarda. Bona tarda a tots. Va entrant gent. Molt bé, ara us demanaríem, si us plau, que estigueu en silenci i els mòbils sobretot en silenci per poder gaudir d'aquest inici d'acte. Gràcies a tots. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there's no countries. It's easy hard to do. Nothing to kill or die for, no religion too. Imagine all the people living life in peace. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I'm not the only one. I hope someday you will join us, and the world will be as one. Imagine no possession. It isn't hard to do. No need for greed or hunger. A brotherhood of man. Imagine all the people sharing all the say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I'm not the only one. I hope someday you will join us, and the world will be as one.
hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionary in a foreign field. For some reason I can't explain, once you go there was never in a honest world. But that was when I ruled the world. One, two, three, four. Oh, singing, be my mirror, my sword and shield, my missionary in a foreign field. For some reason I can't explain, I heard St. Peter would call my name, never in an honest word. That was when I ruled the world. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, missionary in a foreign field. For some reason I can't explain, I heard St. Peter would call my name, never in an honest word. But that was when I ruled the world, never in an honest world. But that was when I ruled the world. Cuando me digáis, ¿eh? Gracias. Ja? Vinga. Això, el micro. Això, ¿dónde están? És igual, no, això és començar un acte de Nadal amb força i energia, perquè no els hem contractat, són talent de la casa. Em deixeu un lloc, així us presento. Suposo que ja els coneixeu, però la Mireia, us les presento, la Mireia és infermera de recerca del Servei de Gastroenterologia, formada en teatre musical. Tens fans. Formada en teatre musical a l'Escola Coco Comín, té una gran trajectòria com a actriu, cantant i ballarina i actualment forma part de la coral Sant Medir. Fort aplaudiment. La Vanessa treballa al Servei de Radioteràpia Oncològica com a tècnica, és cantant professional i compositora de les seves cançons i l'abril de l'any passat va editar el seu primer disc. Un fort aplaudiment. La Cindy és infermera especialista en salut mental, porta el cant a la sang perquè prové d'una família de músics de Colòmbia, va participar en la coral de l'institut i també ha estat membre d'un grup de pop-rock. Un fort aplaudiment. La Iris és infermera de la UCI coronària i hemodinàmica cardíaca, ha cantat a la coral de l'escola i al cor de gospel de Barcelona. La Clara també és infermera de la UCI coronària i canta com a hobby i per relaxar-se una miqueta del dia a dia. I de tant en tant amb la Iris fan alguna actuació acústica. Un fort aplaudiment. El teclat en Ramon, que tots coneixeu, de la direcció de docència i director del cor clínic. I el Jordi Ito Figueras, del Centre de Diagnòstic Biomèdic, que l'ha acompanyat a la guitarra. Vale, ja podem. Mentre van a recollir això els nostres companys, ara començarem, seguirem amb l'acte de Nadal,
amb una conversa per escoltar històries del clínic. Per escoltar històries del clínic. Històries que s'han viscut i que es viuen des de diferents mirades. Des de la mirada del professional, des de la mirada del pacient, des de la mirada del voluntari i des de la mirada de l'acompanyant. I per què? Perquè creiem que escoltant les persones, creiem que posant-nos en el lloc de l'altre, mirant amb els seus ulls, podem saber com se senten, però sobretot podem millorar allò que fem cada dia. Per tot plegat, millor que ens expliquin històries del clínic els nostres convidats. Si us plau, ens acompanyeu. Tenim en Joan, a la Vero, Jesús i l'Helena. Començarem amb la Vero. La Vero és una pacient que va estar ingressada a la unitat de cures obstètriques intensives, a l'Ucoi, i va tenir a la Mar la 26 setmana d'embaràs i va estar ingressada a la unitat de neonats durant 77 días. Vero, explícanos un poco tu historia. ¿Por qué te ingresaron? Bueno, rompí bolsa antes de tiempo, me sentía bastante mal, no sabía que había roto la bolsa, fui a urgencias y gracias a los médicos pude, a los ginecólogos, a los médicos de la maternidad, pude tener mi bebé antes de tiempo con 26 semanas. Rompí bolsa, tenía una infección en el líquido amniótico. Vero, cuando una mujer se queda embarazada, visualiza de manera innata el momento en el que va a ser madre de una forma idílica, podríamos decir. En este caso, ¿tú cómo recuerdas ese momento? Horrible, fatal, triste, sufrimiento, me quería morir, lo peor del mundo, porque no estamos preparadas las mujeres para creer que podés tener un hijo antes de tiempo, y menos con 26, 24, 25 semanas, que te pesa tu bebé 700, 800 gramos, que no es que me emociono un poco. No te preocupes. Que no sabes si se va a morir o si va a seguir viviendo. ¿Tienes agua? Y que sobre todo no estamos preparados todavía, o sea, ahora sí se habla más, pero uno ni se imagina eso. Tampoco como madre te imaginas que no vas a tener a tu bebé, que no lo vas a ver ni bien nace, que a dónde lo llevan. Y creo que todo eso, por eso digo sufrimiento, porque no estás preparado para eso. Ahora, si tuviese que volver a pasar por esa situación, sí, pero en ese momento no, porque nunca en mi vida sabía lo que era un neonato. No sabía, la verdad, una ignorante total. Dentro del mal trago, ¿no?, que puede ser tener a tu hija ingresada, ¿se puede sacar algo positivo de la experiencia? Sí, ahora que pasó el tiempo, pasó un año, que aunque a veces me emociono y sigo pensando y digo gracias, no digo gracias Dios, solamente digo gracias a todos los médicos y a las enfermeras, porque lo más positivo de todo lo que saqué fue el grupo humano que hay en la maternidad, las ginecólogas, los ginecólogos, todas las enfermeras. Bueno, si no hubiese sido por ellos, creo que ni yo ni mi hija estaríamos hoy vivas. Entonces, lo más positivo es la parte humana que hay en los profesionales de la maternidad, sin lugar a duda. Eso es lo más positivo, el amor. Y no solo la profesionalidad, sino el alma que ponen para que vos puedas salir adelante, no solo tu bebé, sino vos como padre, porque vos en ese momento te querés morir, sinceramente. Y entonces, ¿qué crees que es lo más importante en el caso de que tú estuviste ingresada y tu hija, para un paciente de la estancia en un hospital? Lo más importante como paciente para mí fue el apoyo emocional y físico de todos los médicos y de las enfermeras, sobre todo, que pasaban ahí 12, 14 horas por día apoyándome psicológicamente, emocionalmente y físicamente para que uno no se derrumbe, tenga fuerza y pueda ir día tras día, hora tras hora, estar ahí viendo cómo el bebé que está en la incubadora pueda salir adelante.
Vero, muchísimas gracias por compartir tu historia con nosotros y bueno, un deseo a la familia y muchas gracias a tu Gracias a marido todos. y a tu hija. Gracias a todos los médicos y a las enfermeras de la maternidad. Continuem ara parlant amb en Joan. En Joan és voluntari d'Amics del Clínic. La seva relació amb l'hospital és des de més o menys fa 28 anys, com a pacient, com a donant de sang i els darrers anys com a acompanyant de familiars ingressats. Joan, molt senzill, per què ets voluntari? A veure, per què soc voluntari o per què ho som? Doncs creiem que la nostra feina és una tasca solidària que complementa... No se sent. No se sent. A veure, has agafat el... Prova el d'ella. Agafaré el d'ella. Sí, millor. Gràcies. Ara sí. Bon dia. A veure, per què som voluntaris? Per què ho soc? Creiem i crec que la feina professional que fan els metges i les infermeres té un complement necessari amb un ajut que moltes vegades no és possible. I els voluntaris, modestament, intentem donar un cop de mà amb una estoneta de companyia, de fer una estona diferent, de fer una estona una mica alegre dintre del que podem, amb aquests pacients que de vegades amb llargues estades estan en el nostre hospital. Aquest és en principi el primer objectiu. Després ve l'agraïment, com Vero, com d'altres pacients, d'altres amics que ens acompanyen, del que hem viscut i hem també conviscut aquí en el clínic. Quines històries tens així? Històries moltes, cada dia i de cadascú i de cada pacient. A veure, una d'una senyora Maria. La senyora Maria és una senyora que viu al carrer. És una senyora que no parla, però que li agrada molt dibuixar. Li portem petits quaderns que coloreja amb llapisos i mentre ho fa, veiem que els seus ulls tenen una imatge més bonica. Aquesta dona no ens diu quasi bé res, però nosaltres en sortim satisfets. Com la d'una senyora Àngela, a la que visitem a vegades, que primer li costava de dins a Ola, però que després ens va dir que era de l'Empordà, que havia tingut botiga a Barcelona, la feinada que teníem a Callers després, però ens explicava molt bé les seves vides i les seves històries. Un dia ens diu, nois, quan marxàvem, diu, sabeu, ara sembla que em trobo una mica millor, estic una mica més animada i tot. I ens va dir gràcies, i amb això vam marxar contents. Va ser una mica de teràpia també per nosaltres. I recordo molt especialment el cas d'en Joan, un home que havia nascut aquí, un home que vivia lluny feia molts anys, fa molts anys. Va estar en el clínic i el anàvem a veure. Ens explicava històries llunyanes i on tenia la seva família i la seva vida. Nosaltres li fèiem companyia i un dia ens diu, estic decebut, estic avui baix de moral, estic trist. I li van demanar si li podíem agafar les mans, si ens podíem agafar les mans tots plegats. I ho vam fer, i ho vam fer en silenci. No cal dir que se'ns van escapar llàgrimes a tots, amb ell també. Però ens va dir un altre cop gràcies i ens va donar només el que busquem a canvi del que fem, aquesta paraula màgica. Després vam saber que se n'anava al seu país, a la seva vida, i quan se n'anava ens va dir que nosaltres havíem estat els seus àngels de companyia. Que maco. Aquesta és una història que sempre a tots, cada dia, ens agrada de recordar. Joan, ser voluntari és l'acte de generositat més gran que hi ha, perquè doneu el vostre temps, un bé molt preuat, a canvi de res. És a canvi de res? No, al contrari, no és a canvi de res. Nosaltres som rics, molt rics, perquè cobrem, doncs aquests acompanyaments els cobrem amb somriures agraïts, els cobrem amb mirades alegres i els cobrem també amb aquesta paraula tan bonica que quan surt de dins la sentim com a nostra, que és la paraula de gràcies. Aquest és el nostre cobrament i de veritat jo em considero molt ric, molt més que altres persones que no només tenen diners.
Joan, moltes gràcies. Feu una feina que hem de posar en valor i perquè és molt necessària i molt útil. Moltes gràcies, Joan. Al contrari. Continuem parlant amb l'Helena Ricart, que des de fa 13 anys és metgessa del Servei de Gastroenterologia i membre de la unitat de malaltia inflamatòria intestinal i endoscòpia. Helena, durant la teva trajectòria professional has vist un munt de pacients. Què creus que tenen tots en comú a l'hora de valorar la relació metge-pacient? Bueno, és difícil parlar de la relació metge-pacient. Jo, com que he sigut pacient, penso que també puc dir el meu què. Jo crec que els pacients valoren molt la sensació de proximitat del metge, de les infermeres, de l'escolta activa, del respecte, de la comprensió, el saber comunicar, el saber dialogar amb ells, que ens importin no només els símptomes, sinó com aquests poden afectar el curs de la seva malaltia, la seva qualitat de vida, la seva relació personal, de família. Penso que és un aspecte que valoren molt els pacients. Un altre aspecte que penso que també és important és el concepte de la presència, el fet d'estar present a la vida dels pacients, que ells notin que realment t'importa els que passa. Moltes vegades és terapèutic, és curatiu. Moltes vegades ens hem sentit a dir només de veure et sembla que ja em trobo millor. I a part d'aquesta vessant més sentimental i més emocional en la relació metge-pacient, òbviament jo penso que els pacients esperen de nosaltres que siguem uns metges professionals, i quan dic professionals ho dic amb majúscules. I ser un metge professional vol dir actuar amb la major ètica possible, ser un metge constant en la formació. És obligació del metge estudiar cada dia i estar a l'aguait de tots els avenços, ser passionals, tenir capacitat d'inventiva, i això ens permet d'alguna forma anar una mica més enllà i millorar la vida dels nostres pacients i la salut dels nostres pacients. I també m'agradaria dir que, igual que el paper del metge és molt important, el paper del pacient és fonamental. No pot ser que el pacient es converteixi en un individu passiu que posa el seu problema sobre la taula perquè tu li solucionis, i el pacient i eventualment també els seus acompanyants segur que han de tenir una actitud molt activa i molt optimista per fer front a la malaltia. Òbviament el personal sanitari no ho pot fer tot. Necessitem també dels pacients. Creus que la vostra professió ha de ser vocacional? Jo crec que el fet de la vocació és el que diferencia un metge d'un bon metge. El qui té vocació realment sent una felicitat i una satisfacció incommensurables quan és capaç ja no tant de curar, sinó d'alleujar possiblement el patiment d'una persona humana que s'enfronta a una malaltia. I la vocació jo crec que tampoc és estàtica, sinó que al llarg de la vida professional del metge va creixent, es va desenvolupant. I és un aspecte que està molt poc tractat durant els anys d'estudi a la Facultat de Medicina. Penso que la universitat hauria de treballar més fort, no només en l'adquisició de coneixements i d'habilitats, sinó també ens haurien d'ensenyar eines per gestionar la comunicació, l'empatia amb els pacients. Als professionals se us atorga la responsabilitat de curar o almenys intentar curar el pacient, però també d'escoltar-lo, entendre'l, estar al seu costat. Entenc que us poseu com una cuirassa per no implicar-vos o que un us afecti. En aquest sentit, creus que el professional ha de ser cuidat també? Òbviament que el professional ha de ser cuidat, òbviament que siguem metges, infermeres, personal sanitari, en general no ens exclou de tenir emocions, sentiments, de patir per el que els està passant als pacients. Òbviament que necessitem ajuda. Com gestionar tot aquest cúmul d'emocions i de sentiments que et desperten molts pacients? La veritat és que no n'estic segura. Jo fa 25 anys que faig de metge i encara és hora que aprengui a gestionar tot això. Em continuo portant els meus pacients a casa meva i rumio sobre el que els està passant, sobre el que puc fer, etcètera. Naturalment, els anys d'experiència, l'edat, l'ajuda dels companys,
t'ajuden d'alguna forma a gestionar i a intentar separar una mica la vida professional de la personal, però és obvi que tots els cuidadors han de ser cuidats. Helena, t'asseguro que feu una feina extraordinària. Jo dels més de 100 pacients que he entrevistat per aportar al clínic, tots, i quan dic tots, és tots, el que tenen un etern agraïment per la vostra professió, però sobretot per al vostre tracte. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Ara passem a parlar amb Jesús, és el marit de la Rosa. La Rosa té 61 anys i des d'aproximadament 10 anys va estar diagnosticada amb malaltia d'Alzheimer. Jesús, defínenos a Rosa, ¿cómo es Rosa? Bueno, Rosa es... No sé si está entendido. Sí, se te oye. Vale. Rosa es esa de las personas que hace grande al que está con ella. Yo prácticamente le debo todo. O sea, que podría hablar de Rosa horas o 5 minutos. Rosa ha sido mi compañera, llevamos 40 años juntos, bueno, más de 40 años casi casados. Y como madre, como compañera de trabajo, porque la hemos tenido, porque ha sido compañera de trabajo también. ¿Así? ¿Se oye mejor así? Sí. Ha estado ahí, siempre. Ella es de una capacidad que ya quisiera yo. Leía mucho, hablaba varios idiomas, creo que no tiene ningún pero y no tenía ningún enemigo siquiera. Todo el mundo la quería un montón, la sigue queriendo, por supuesto. Pero lo más importante es que a mí me ha hecho muy grande y yo no sería nada sin ella. Lo que tiene, pues bueno, ya sabemos lo que tiene. ¿Y qué problema tiene? Pues que le ha cambiado la vida a ella y a mí. Los peores momentos fueron cuando le diagnostican y hasta que ha quedado ahora que ya pues la memoria no le deja ni sufrir. Y yo lo único que trato es hacerla reír todo el día, le pongo proyectos, fundamentamos cosas, tanto en sociedad, con amigos y demás, y ella, esto creo que es lo que le está haciendo ser y estar ahí. También es verdad que para mí hacerla reír es lo más importante, porque esto creo que es el momento que deje reír cuando sí que empezará el principio y el final. Luego me van a hacer más preguntas, pero yo creo que sí. ¿Cómo es vivir con Rosa? ¿Qué cuidados necesita ahora? Eso lo iba a ir directo ya. Vivir con Rosa, pues ahora mismo pues se puede dar cuenta cualquiera de los que está aquí, tener a la persona que más quieres impedida completamente. Necesita para todo de ayuda. Pero a mí siempre me dicen cuidador. No, yo no soy cuidador, yo soy su marido. Y como marido, pues ¿qué quieres que os diga? No es una obligación, es un placer atenderla. Y me va a tener siempre ahí, está claro. A mí me ha cambiado la vida completamente. Proyectos, esto, lo otro, pero bueno, en la vida hemos cambiado 40.000 veces de proyectos y demás. O sea, que esto es lo de menos. ¿Y qué más vamos a decir? Jesús, tal y como hablamos con Elena, que decíamos que el profesional también tiene que ser cuidado, en tu caso lo llevamos al extremo porque eres su marido. Entiendo que el cuidador también tiene que ser cuidado. Bueno, todo depende. Yo tengo mi propia religión y es respeto, amor y tolerancia. Y ya eso es lo que me ayuda a seguir. No puedo esperar nada de nadie. Yo ya no puedo esperar nada de que venga aquí una varita mágica y lo solucionamos todo. Tampoco voy a esperar que venga, porque hago frente a lo que hay. Y me tengo que apañar y ya está, y no hay más. O sea, no se puede estar siempre esperando a que venga otro a arreglarte la vida. Eso sí, vosotros sois la esperanza. Vosotros, porque claro, no voy a ir a un albañil. Aquí es donde está. Esto es el tema. Claro. Y la verdad que ya no es solo para los que ahora mismo están enfermos, sino los que podemos estar el día de mañana. Porque seguramente que aquí igual el 5% el día de mañana tiene el mismo problema.
Porque aquí todo el mundo habla del presente, pero no saben al que no le toca que él es el candidato. Lo que pasa que hasta que, como dijo aquel, cuando vinieron a por mí no había nadie. Pues eso es lo que hay. Jesús, tienes mucha suerte de tener a Rosa, pero Rosa y tu familia, en concreto tu hijo que también nos acompaña, tienen mucha suerte de tenerte a ti. Muchas gracias, Jesús. Per acabar aquesta conversa en dates tan assenyalades, m'agradaria saber què escriuríeu a la vostra carta dels Reis. Joan, comencem per tu. Sí, començo per tu. Aquest micro funciona? Sí, aquest sí. Doncs vinga, què demanaríem? Doncs demanarem seguir fent el mateix, però més i millor. I ho volem fer, doncs, com és lògic, amb més recursos. Aquí tens a la direcció, per demanar, Doncs si vols. estem en aquestes èpoques a tocat. Però ho necessitem cada dia, no ho necessitem pels Nadals, ni ho necessitem per aquest any, ho necessitem per sempre i cada cop més. I el primer que necessitem són recursos també humans. Necessitem persones per les persones. Necessitem recursos materials, és clar. Necessitem roba pels pacients, que n'hi ha que no en tenen. Necessitem llibres, revistes de lectura que els hi puguem oferir. Necessitem també material d'oficina, que alguna cosa fem. I també necessitem una miqueta d'espai. Estem en un lloc petitet que compartim, que és Quants sou de voluntaris? aproximadament un centenar, ara mateix. Estem en una oficina compartida d'uns 10 metres quadrats. Som molt amics i és gràcies a això que estem bé. Llavors, doncs, en aquest sentit també ho necessitem una miqueta. I el que demanaria als Reis de l'Orient, doncs que també tinguem recursos, però morals aquesta vegada. Que no pensem només en nosaltres mateixos, sinó sobretot en els altres. El que deia Jesús, que en qualsevol de nosaltres podem estar i estem en el cantó del llit del pacient i que ens trobin els professionals i els qui no ho som, però que hi posem la mateixa intenció, en tenir la millor de les predisposicions i la millor dels caràcters per fer la vida una mica menys difícil a aquells que estan en un hospital que prou complicada és. Molt bé, gràcies, Joan. Reis. Vero? Bueno, a los Reyes Magos yo en realidad les quiero pedir que siga habiendo mentes tan brillantes y manos tan buenas como la que tienen todos los médicos. Cosas materiales, en mi caso, por mi experiencia, no voy a pedir hoy porque he visto cómo en la maternidad no había pañales de neonatos y las enfermeras se buscaban la vida para cortar los pañales y hacer pañales para los bebés que pesan 700 gramos. En mi caso, creo que no debe faltar nunca de pedirle a los Reyes Magos mucha salud para todos, sobre todo para los médicos, para que puedan seguir ayudando a toda la gente que está enferma y todos los bebés que vienen en camino, que no pasen y que si pasan por lo que yo pasé, sigan teniendo los profesionales con el alma y la mano que tienen. Muchas gracias, Vero. Venga, déjalo aquí, la tiene. No, tranquila, déjalo. Jesús. Todo tuyo. Para mí es más sencillo. Yo solo pediría a los investigadores, que son la parte más importante de las enfermedades desconocidas, que no desistan, que sepan que ellos son nuestro futuro. Bueno, jo als Reis Mags per l'hospital els hi demanaria que l'hospital segueixi promovent totes les eines necessàries per dur a terme el que al final és la nostra missió com a professionals de la salut, que és la cura del pacient i la prevenció de la malaltia, no? El promoure la salut. Penso que és molt important que l'hospital cuidi els professionals que hi estem treballant i això vol dir guardar temps per formació, temps per recerca, equilibrar d'alguna manera l'equipament humà i sobretot de temps amb l'assistència que hem de fer.
és molt difícil tenir cura d'un pacient quan l'has de veure en 5 minuts, de manera que penso que això és una cosa també a millorar infraestructures. Estic pensant, per exemple, en el servei d'urgències, que crec que podria millorar des del punt de vista d'infraestructures i d'alguna manera millorar tots els circuits per una atenció integral al pacient, que al final és el que ens importa, no? El pacient està al centre, doncs realment posem-lo al centre, intentar reduir llistes d'espera de quiròfan, d'hospital de dia, de consultes externes, la realització d'exploracions complementàries, etc. I m'agradaria acabar, i no voldria semblar frívola, però doctor Campistola, aquest any ens hem portat molt bé. I un augment de sou també seria ben rebut, Joan, Vero, Jesús, Helena, ha estat un plaer compartir aquesta estona tan agradable amb vosaltres. Hem gaudit, però sobretot ens hem emocionat. Històries que ens serveixen per valorar allò que tenim, històries per aprendre, per ser més generosos, històries que enforteixen la nostra confiança i el nostre compromís, històries sobretot per no oblidar. Us agraïm de tot cor la vostra participació i només desitjar-vos molt bones festes, però sobretot molta, molta i molta salut. Gràcies. Espera. Bueno. Ara continuarem. Ara continuarem fent un repàs. De les fites més importants assolides al 2019 en aquest vídeo i després donarem pas a la direcció i començarà la part institucional de l'acte. Gràcies. El clínic està en la primera línia d'assistència, sobretot per la confiança dels pacients en la institució i la bona capacitat de desenvolupar coses dels professionals que fan una tasca i un esforç continuat. El clínic és adaptació i evolució a les necessitats de les persones. Doncs aquest any ha significat l'aterrament de totes aquelles idees que havíem posat en marxa perquè quedin consolidades i sigui la transformació del clínic. Quan nosaltres estem obrint aquest espai d'intercanvi d'experiències, el que volem és rebre informació dels pacients, rebre la perspectiva dels pacients per poder avaluar necessitats no cobertes i per poder identificar oportunitats de millora. D'alguna manera deixeu enrere molts anys de feina, molts anys de treball, molts anys de compromís i a partir d'aquí disfruteu, gaudiu cada moment. El plan estratégico del Clínic es indispensable, es fundamental, porque no hay vientos favorables para el que no tiene rumbo. Nucli el que ens ha donat és oportunitat per poder aportar aquelles coses que pensem que són una millora per nosaltres i pels nostres pacients. Ella ens marca amb un permanent quina és la zona que conté el tumor. Vostès vol dir el que pateix la malaltia i el que el cuida. La gratitud nos hace mejores. Esta jornada de reconocimiento no es más que otra muestra de la valía de las personas y de los profesionales que trabajamos en este hospital.
Hola, sóc la Raquel. Vine i seu que et fas la foto per la targeta. És el teu primer dia, oi? Al laboratori d'ecocardiografia fem mesures formatives per tal de reduir el nombre d'estudis mal indicats. El clínic és esperança pels pacients i capacitat de desenvolupar noves opcions a través de la recerca. Nosotros vamos a poder vivir todos estos nuevos avances que van a ser realmente espectaculares. De alguna manera, el paciente debe ser el centro y el objetivo de nuestro trabajo asistencial. El Clinic es ya para mí como mi segunda casa. Sus pasillos, sus salas, sus habitaciones y hasta sus quirófanos me son ya muy familiares. Lo que nunca me cansaría de ver, ese plano corto de Jacques Brel con esa emoción contenida. El treball de les infermeres és l'eix vertebrador de la continuïtat assistencial i moltes vegades és el principal punt de trobada amb els pacients. El Clínic i l'IDIVAP són punters en recerca perquè estem en un entorn crític on es plantegen preguntes per donar resposta als problemes de diagnòstic i tractament dels malalts. Los resultados obtenidos hasta ahora son sumamente prometedores. Sin embargo, es importante señalar que antes que esta estrategia sustituya a las actuales, hacen falta muchos más estudios que validen los resultados que hemos obtenido. La residencia en el Hospital Clínic para mí me ha formado como especialista en reumatología, pero también me ha enseñado a relacionarme con los pacientes, con otros médicos de otras especialidades y también me ha hecho que me involucre más en la investigación. Hola, soy Álvaro. Hola, i jo soc Cristian. Som resis de radiodiagnòstic. Us esperem a tots el dia 11 d'abril a la jornada de portes obertes a l'Hospital Clínic. El Clínic és com una gran casa de tots. Dentro de 10 años el clínico me gustaría que fuese capaz de seguir en esa línea de excelencia y profesionalidad y que haya sido capaz de liberarse de esa camisa de fuerza que es hoy el espacio. Ara donem la paraula de la direcció. Us asseieu per aquí. Espera, que treu per aquí. Teniu el micro, no? Per aquí? Vale. Donem, no sé si respondreu les peticions que us han fet o... Moltíssimes gràcies. Bon dia, Laia, i bon dia a tothom. Realment estic bastant emocionat, per no dir molt emocionat, per aquest acte, veure aquest Paranimf ple de gom a gom i sobretot veure els testimonis anteriors d'un voluntari, d'una malalta, d'un cuidador i d'una metgessa. Realment m'han posat la pell de gallina, ho he de confessar. Gràcies realment al Departament de Comunicació per fer aquest acte possible. Evidentment estem en un procés de canvi, jo diria, molt important, quasi bé disruptiu. Recordava els actes de Nadal
Nadal dels darrers anys, que eren uns actes, com dèiem, institucionals, amb el doctor Campistol, el doctor Castells, tots aquí darrere, en plan absolutament sèrio, i avui les coses realment han canviat. Els talents del Clínic són infinits, ens hem emocionat tots amb la imatge, ens hem emocionat tots amb aquests relats i realment moltíssimes gràcies a tots i a totes vosaltres per estar aquí, gràcies al Departament de Comunicació per muntar aquest acte realment diferent de Nadal. Jo seré molt breu perquè no és un acte institucional, és l'acte de tots i totes vosaltres i per tant només volia dir bàsicament dues coses. Primer, no sé si podrem pujar el sou, parlarem amb la direcció econòmica, parlarem també una mica amb el CatSalut, aquesta tarda tenim Consell de Govern, els hi transmetrem la vostra petició. He vist que les paraules de la doctora Ricart s'han acompanyat d'un clamorós aplaudiment. Per tant, aquesta tarda tenim aquí el president del Consell de Govern, el senyor Crous. Entre vostè i jo li transmetrem a la direcció del CatSalut la necessitat que tenim realment de compensar i recompensar la feina que feu tots vosaltres realment tot l'any. Ho deia abans el Juan, ho deia abans el Jesús, realment crec que aquesta feina hi ha vocació, segur que hi ha vocació, però crec que el que més hi ha és professionalitat, entrega, honestedat i al final també el retorn que tens de tots els malalts, de tots els pacients. Per sort les coses acostumen a anar bé i quan veus aquell somriure, aquell agraïment d'un malalt que ha anat bé, que ho has passat malament, que has tingut un suor fred, que t'ha corregut per al cos perquè l'artèria ha tingut un problema, perquè ha estat xocat, etc. Aquells moments realment de veure que has recuperat aquell malalt segurament no tenen preu i segurament són de les sensacions més importants que un pot tenir a la vida a part del naixement dels fills. Jo només us volia donar les gràcies per tota la feina que feu a cada dia. Hem vist un vídeo que és un petit recull d'aquests 365 dies de feina. Feu molta activitat, donem altes, operem malalts, cuidem, curem la majoria dels malalts, fem activitats científiques, fem activitat docents i realment això crec que és el nostre valor i el valor de la institució i això no ho fan les parets, no ho fa el director general, ho feu tots vosaltres. Per tant, moltíssimes gràcies, de veritat, per tota la feina, per la vostra entrega i per el vostre compromís amb aquesta institució. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. I només un segon missatge molt breu. Tingueu, de veritat, un molt bon Nadal amb la família, tinguem tots un molt bon any nou, un molt bon any 2020 i sobretot no us n'oblideu de cuidar-vos vosaltres mateixos. Hem de cuidar els malalts, hem de cuidar en els pacients, hem de cuidar en els cuidadors, però primer ens hem de cuidar nosaltres. Si no ens cuidem nosaltres, no podrem cuidar en els nostres pacients i per tant, sisplau, dediqueu aquests dies que segur que tindreu algun dia de festa, de vacances d'aquest Nadal, a cuidar-vos vosaltres mateixos, a gaudir del temps, a gaudir de la família, a gaudir dels amics. Que tingueu un molt bon Nadal i bon any nou per tots. Moltíssimes gràcies. Donem pas al director mèdic, al doctor Castells. A veure, l'altre. Bé, bon dia a tots. Moltes gràcies per ser aquí a vosaltres compartint aquesta estona. La veritat és que, com deia el doctor Campistol, l'anterior taula era realment emocionant i crec que el primer sentiment que ens ve al cap a tots nosaltres és que som uns privilegiats al poder compartir aquest projecte amb tots vosaltres, amb els professionals, facultatius, metges, infermeres, auxiliars, administratius, però també amb els pacients i amb els acompanyants d'aquests pacients. I encara més, i us ho dic molt sincerament, és un privilegi pels que estem avui aquí poder dirigir aquestes paraules. Aquí sabeu que estem a la direcció de l'hospital de manera temporal, però intentem fer-ho amb tota la il·lusió i amb tots els ànims i crec que tenir l'oportunitat de, almenys un cop a l'any, poder donar les gràcies a tots vosaltres per aquest projecte que compartim és realment un privilegi. Gràcies a tots vosaltres, els que coneixem l'hospital des de dintre com a professionals, però també, com deia abans l'Helena, cada cop més com a malalts en alguna ocasió, com a acompanyants de malalts, realment veiem el que porteu, que va molt més enllà
del coneixement científic, del coneixement acadèmic, transmeteu estima, transmeteu calor, i això és el que realment aprecien els nostres malalts. Crec que és una oportunitat també per recordar un cop més aquests companys nostres que durant aquests dies de Nadal estaran aquí passant les festes. Metges, infermeres que passaran la nit de Nadal, el dia de Nadal, el dia de Sant Esteve, el dia de Cap d'Any, el dia de Reis, i realment sense ells l'hospital no podria funcionar. L'hospital funciona 365 dies de l'any i precisament en aquests dies és quan els professionals crec que ens hem d'esforçar més per transmetre alguna cosa més que no pas el coneixement. Vull fer una petita aportació que ja vaig poder fer l'any passat, una aportació, diguem-ne, més poc convencional, més artística, no patiu perquè no cantaré per bé de tots vosaltres, però sí que l'any passat vaig introduir en aquestes petites paraules institucionals la lectura d'un poema. La lectura d'un poema, alguns de vosaltres vau dir sortint d'aquí que us havia agradat, no sé si pel poema o perquè així es parlava menys, però en qualsevol cas m'he decidit a repetir-ho. L'any passat vaig portar un poema de la Joana Raspall, que és un poema que s'utilitza molt com a Nadala, i avui n'he portat un altre que segur que molt de vosaltres l'heu sentit, perquè és del nostre poeta nacional, de Miquel Martí i Pol. És un poema que es titula Desembre i que pot ben servir per desitjar o per felicitar el Nadal a tots vosaltres. El poema diu: quan ve Nadal fem el pessebre, amb rius, muntanyes de colors, el caganer, l'estrella, l'àngel, el nen, la mare i els pastors. Cantem cançons i mengem neules, també torrons i altres llamins, i per adornir les festes, qu'omplen de joia grans i nins, ens aboquem a les finestres, a esperar els reis que van venint. Moltes gràcies i que tingueu un bon Nadal. Donem pas a la directora d'Infermeria, la senyora Gemma Martínez. Hola, bon dia, bona tarda ja. Per alguns bona nit, perquè aquesta nit hem vingut a la nit la Pilar i jo, i també hem estat amb els torns de nit, el torn A, demà el torn B. Jo, mireu, mai em preparo els discursos, ja sabeu, però és que avui m'han descol·locat els ponents anteriors i menys mal que m'han ficat la caixa aquí perquè, clar, jo què sé, se m'haurà corrido tot. Bé, és igual. Una és emocional i és com és i no vull canviar, a més, no? Mireu, abans de venir aquí estava agafant l'ascensor i m'he trobat amb un pacient nostre, un pacient que està a la comissió de pacients, que de fet ha sortit en el vídeo el senyor Anton, que l'heu vist que parlava i que també demanava carta als Reis, és a dir, més espai i aquestes coses que ens fan falta. I he estat 5 minuts parlant amb ell i em diu: «¿Qué, Gemma? ¿Cómo se presentan las Navidades?» Jo personalment no tinc família, només el meu fill, no? I clar, per mi el dia de Nadal és igual que avui, és igual que ahir i és igual que demà passat, no? Però sí que li he fet la reflexió com a infermera, no? En aquests dies, a veure, el rol que ja ens han descrit i que ja ens han donat un regal als ponents anteriors, per tant jo me l'emporto com a regal, el primer regal de Nadal, són dies molt especials perquè estàs al costat de gent que no té una altra opció que estar amb qui està el dia de Nadal. I tal com ha dit el doctor Castells, aquests dies hi ha infermeres, hi ha tècnics, hi ha treballadores socials, hi ha metges, hi ha senyores de la neteja, hi ha tot un mogollon de gent que està fent que l'hospital no pari ni un segon, passi el que passi. Llavors, jo li he dit, per a mi són dies especials perquè el valor que ja ens han transmet abans se li posa com un exponente, no? I encara li dono més valor a la nostra professió, tant dels que són visibles com dels que són invisibles, perquè hi ha serveis de suport, sistemes d'informació, gent que no veiem i que fan que l'hospital continuï, manteniment, no sé, gent no tan invisible, però que quan falla alguna cosa, fallamos tots. Llavors, jo primer agrair el regal que m'heu donat abans, els ponents que hi havia. 2, reafirmar-me amb això, que li dono un valor tan bèstia que, de veritat, fins que no has estat malalt, i jo he estat malalta, ingressada, i he estat també cuidadora de malalt ingressat,
i sé molt bé el que és i a vegades no li donem nosaltres mateixos el valor que té. Per tant, com ha dit el doctor Campistol, la primera forma de cuidar-nos és fer-nos valer a nosaltres mateixos. I tenir clar que també és un regal, encara que no puguem estar aquí rato amb la nostra família, però estem en una altra família que es diu clínic. Per tant, donar valor a això. I una altra cosa que sempre li ensenyo al meu adolescent, al meu fill, que és que en el món hi ha paraules màgiques. La primera d'elles és dir hola, hola, bon dia, hola, bona nit, hola, bona tarda, perquè depenent de com tu entris, allò que una imatge més vale que 1000 paraules, doncs depèn de com entris, el pacient ja t'està captant. Aquesta té un bon dia o té un mal dia. Teniu que pensar que els pacients no tenen res més que fer que mirar-nos i escoltar-nos. Llavors, primera paraula màgica. Depenent de com entris, tot anirà fluid. Però després, una altra màgica, són 3. Sisplau, per favor. És molt màgica. I l'última és gràcies. Jo us vull donar les gràcies perquè, com faig també amb els meus equips, amb els que treballo més directament, sempre els dic, la direcció és aquí estem representats 4 persones, però tots els que treballem a l'hospital som direcció, cada un en su parte, petita, gran, mitjana o tal. Nosaltres no som res sense tots i cada un de les persones que treballen en aquest hospital. Per tant, jo us vull dir bona tarda, bona nit, bon dia, hola. Sisplau, continuem sent com són, que surtin aquests talents fantàstics que cada dia descobreixen, tant professionals com no professionals, sinó personals, i gràcies per acompanyar-nos en el nostre viatge, gran viatge a la direcció. Això sí, l'any que ve igual venim disfressats de rei mago. Gràcies. Deixa'l aquí. Acabem amb la directora de la Direcció para las Personas, la doctora Varela. Muchas gracias. ¿Se oye? ¿Sí? Sí. Bueno, yo lo tengo fácil, porque me quisiera unir a las palabras que ya se han dicho desde la dirección. La verdad es que yo sigo emocionada de la mesa de la primera mesa anterior. Yo creo que uno siente orgullo, siente respeto, ¿no? Y siente ilusión, incluso pasión por seguir adelante con el proyecto que tenemos, ¿no? Cuando oímos testimonios como el que oímos. Y acaba un año de nuevo, y creo que como institución, como familia Clinic, nos merecemos momentos como este. Momentos donde seamos capaces de levantar la mirada y de ser capaces de poner en valor todos los logros conseguidos. De verdad que impresiona cuánto esfuerzo se ha hecho. Impresiona ver este Paraninfo también, Y cada año que acaba decimos, es imposible que hagamos más esfuerzo. Es imposible hacer más, pero llega otro año y volvemos a hacer otra vez otro gran esfuerzo. Yo no sé si es que como final de año coincide con las vacaciones de Navidad y la Navidad hace el milagro o hace la magia, somos capaces de volver a hacer el más difícil todavía y lo hemos vuelto a hacer este año. Fíjense, entre todos juntos hemos sido capaces de conseguir 10 millones, casi 10 millones de horas de trabajo, 10 millones de horas de esfuerzo. Para ser exactos, que saben que me gustan los números, 9.671.467 horas de trabajo llevábamos ayer, premio. Por tanto, los números son, pero de lo que no cabe duda es que hemos hecho al Clinic más grande este año, con 10 millones de esfuerzos de cada uno de nosotros, y eso es legado que queda aquí para siempre. Gracias. La Navidad es tiempo de agradecimiento y por tanto, la verdad es que la palabra que quisiera dejar también, como han dicho ya los compañeros de dirección, es esa, es gracias. Sabemos desde la dirección de los días difíciles, lo sabemos, Sabemos de los tiempos complicados, de los pacientes complicados también, sabemos de los proyectos casi imposibles, sabemos del día a día, sabemos del corre-corre, sabemos de que se merecen más salario y mejores condiciones siempre, sabemos que tenemos que dimensionar mejor la plantilla. Y por todo ello, sabemos también de la gente que llega aquí y deja en casa al niño enfermo y la cabeza un poco en casa. Y sabemos también de los que de aquí van a casa y se llevan un trozo de Clinic. Y por todo eso, queremos decirles que seguimos trabajando para esto, pero que sobre todo hoy lo que toca es nuestro más profundo agradecimiento. Agradecimiento especial también, como han dicho ya, para aquellas personas que van a estar estos días trabajando aquí. El tiempo de final de año y la Navidad también es tiempo de segundas oportunidades, dicen.
Yo quisiera también desearles, ¿por qué no?, cierto atrevimiento. Siempre tenemos nosotros alguna asignatura pendiente, algún proyecto, algo que nos merodea, nos rondina, ¿no?, y que quizás, ¿por qué no?, podemos ser capaces de llevarlo a cabo en el próximo año. Sí tengo que decirles que yo desconocía lo que significaba el árbol de Navidad. Les aviso que cuidado con lo que uno desea por si se cumple, pero no sabía que las bolas de Navidad antes eran manzanas y representan las tentaciones que nos da la vida. La vida tiene claroscuros y las bolas son tentaciones y las guirnaldas son luces. Así que yo les deseo que puedan elegir bien aquello que quieren para el año que viene. Y quisiera decirles también que pudieran disfrutar de uno de los regalos más valiosos que tenemos en la vida, que es el tiempo. Y que especialmente estos días podamos tener tiempo para cuidarnos, tiempo para disfrutar de aquellos buenos momentos que todos sabemos cuáles son y que siempre, siempre nos saben a poco. Yo imagino que los que tienen hijos, pues a lo mejor querrán con el hijo pequeño pasear más, jugar un rato. Los que lo tenemos mayores y viven fuera, disfrutar, si son capaces de regalarnos un billete de vuelta, los que podemos ir a abrazar a nuestros padres, al pueblo, quien dice pueblo dice isla, y pasear por nuestra tierra y cargar energía para depositarla aquí, que bien nos la merecemos todos. Bueno, cada uno sabe lo que querría hacer, pero tiempo para todos y cada uno de nosotros, y tiempo para el Clinic, puestos a pedir, tiempo para que trabajemos y podamos trabajar también desde la reflexión y podamos tener también espacio y tiempo para generar vínculos como nos merecemos. Y ya para acabar, quisiera también leer 3 líneas de un ensayo que leí sobre la Navidad y que dice que la Navidad es una actitud, es un estado de mente, no de mente, sino de la mente. Y dice que lo importante en la vida no es tanto mantener un continuo estado de bienestar, cosa que podríamos conseguir incluso endureciendo nuestra cabeza o nuestro corazón, sino lo importante es que seamos capaces de mantener vivo en uno mismo el poder inmortal del asombro y de la risa y un cierto aire de continua juventud. Que así sea, que el 2020 nos encuentre más felices, con capacidad de sorprendernos y un poco más jóvenes, ¿por qué no?, del año pasado. Así que feliz Navidad y mejor año 2020. Muchas gracias. Ara el doctor Campistol presentarà el concurs de motius nadalencs. Molt bé, Laia, moltíssimes gràcies. Com sabeu, aquest és un moment ja habitual i estel·lar en aquest acte de Nadal, cada vegada menys institucional i cada vegada més vostre. Jo crec que hi ha moltes emocions, i ara presentarem els 3 prèmits d'aquest concurs de pessebres, o jo diria més de concurs nadalencs, que intentem entre tots, utilitzant realment els elements que tenim al dia a dia, decorar les nostres sales, les nostres quiròfans, els nostres centres, de la manera que considerem més oportuna, una miqueta, tal com deia la doctora Varela, amb aquest esperit nadalenc. Tenim 3 prèmits. Jo us he de dir que hi ha molta emoció, però que he quedat una mica decebut, i ho dic així de clar, no amb les paraules dels meus companys, que han estat, com sempre, impecables, sinó realment amb la resolució d'aquest premi. Probablement estic equivocat, però vull dir-ho públicament. Em van enviar fa pocs dies un relat d'emocions espectacular d'un centre que hi tinc, evidentment, molta estima, que és el centre de diàlisis de Manso, que es deia Les Emocions. Era el tren de les emocions. Entenia que aquest tren de les emocions es presentava també en els concurs nadalenc. I vaig pensar, segur que traurà el primer premi. Però, malauradament, aquest tren d'emocions de tots nosaltres, de tota la força per seguir realment endavant, no ha estat galardonat, però jo li demano realment a la gent que avui estan liderant aquest centre de diàlisis que mantinguin la il·lusió, que mantinguin aquest tren de les emocions i que trasladin realment aquestes emocions a tot l'hospital, a Villarroel, a Maternitat, que mantinguin a Manso, perquè les emocions al final són el que ens fan moure. Per tant, ja anant i aterrant una mica amb el resultat definitiu d'aquest premi, segueixo estant content, malgrat tot, he de dir que el primer premi que entregarà la doctora Varela hi ha hagut un empat tècnic absolutament... És el tercer premi. Tercer premi. Tercer premi? Hem dit primer. He dit tercer? Has dit primer. He dit el primer premi que s'entregarà, comencem sempre per darrere. Per favor. Por favor, que lo ha dicho perfecto el director general, ¿o no? Lo ha dicho perfecto.
el primer premio que se va a entregar, que es el tercero. Però era el tercero. És així o no, Maria? Ho he dit bé o no? Gràcies, gràcies. Avui entre la doctora Ricard, la Laia i tal, escolta, intentem concentrar-nos. Escolteu una cosa, el tercer premi, que serà el primer que entregarem, dic que hi ha hagut un empat tècnic absolut, i els o les guanyadores d'aquest tercer premi han estat a l'Hospital de Malalties Neurodegeneratives Reina Amàlia i l'Unitat de Diàlisis. Saqueu-vos. Aquests dos tercers premis, com dèiem, els entregarà la doctora Pilar Varela. Enhorabuena. Moltíssimes gràcies i enhorabona. Com sabeu, aquests prèmits, aquests motius nadalencs, aquests pessebres, comporten una compensació econòmica espectacular. Doctora Helena Ricard, que espero que ens permeti una mica compensar les dificultats que tenim entre tots realment de pujar el sou. No, bromes a part, escolteu-me, hi ha un segon premi realment important d'un gran projecte que a més a la Gemma Martínez li fa moltíssima il·lusió entregar, que l'ha obtingut el Departament o la Direcció de Sistemes d'Informació. Enhorabona. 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 Muy bien, enhorabona. Dale un besito fuerte, pero fuerte, ¿eh? Un besito o un abrazo casi. Fuerte. ¿Qué pasa? David va, bravo. Realment aquesta gent de sistemes, no sé si és que realment treballen poc o exactament el que passa, perquè cada any guanyen un premi, o és que realment són molt artistes, però alguna cosa passa, eh? ¿Cómo se llama William este chico? Haremos coña. Willy, Paco, una foto con Willy y Gemma específica, los dos, específica. Uy, me caigo. Cuidado. Vinga. Esta foto, ja us explicaré un dia el secret, val molts diners, però no ho explico. Enhorabona. Cuida-se. Molt bé, i acabem ja, i el primer premi d'aquest concurs de pessebres, de motius nadalencs, l'ha guanyat, entenc que no surt encara, no? No, espera un segon, sisplau. L'ha guanyat el servei, el departament, el servei de psiquiatria infantojuvenil. Enhorabona. Cuidados. Enhorabona. Doctor Castells us fa l'entrega del premi. Enhorabona. Gràcies. Doctor Castells us fa l'entrega del premi. Ara tenéis.
Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a tots i a totes, a tots els que heu participat. Evidentment, unes gràcies especials i una enhorabona especial als que han guanyat el premi de nou i seguim treballant realment per millorar la institució. Moltíssimes gràcies i dono la paraula a la Laia. Moltíssimes gràcies. ¿Se me oye? Sí. Ja estem a la recta final de l'acte i com cada any el cor clínic interpretarà unes nadales que intentarem cantar tots plegats. Us demanem, per favor, que cantem tots i el Ramon ja pot entrar. Espera. Ramon. Crec que estan assajant, encara? Un fort aplaudiment al cor clínic. Esto digo lo de sobre la tabla y tal, no voy a decir más cosas. Ay, qué gracioso, dormir como pasa tan veces. Sí. La mesa ha gustado mucho, Sí. No, que Dios, no, que como hemos escogido así un poco... Sí, te ha gustado. Tía, que ha perdido el... Doncs fem dos cançonetes de Nadal i una tercera que espero que la canteu amb nosaltres, ja us ho avanço. Ara farem l'Àngel i els pastors.
un anillo, si encontráis un anillo, la Vero ha perdido el anillo. Lo que he hecho con él. Doncs ja està, avui un acte tan intens. Doncs cantem junts el Santa Nit per acabar i acabar en pau i acabar tranquil·lament. Primer la lletra dirà Santa Nit, plàcida nit, els pastors han sentit l'al·leluia que els àngels cantant per al món l'han estat escampant. El Messies és nat, el Messies és nat. I després la segona lletra diu nu tota l'estona. Aquesta és la fàcil, d'acord? Espero que la segona lletra s'entengui bé, espero. I ben sentida, i amb això acabem la nostra actuació. Bon Nadal a tothom en nom del Cor Clínic. Moltes gràcies, avui ho he fet molt bé, us haig de felicitar en públic. Gràcies. Abans de marxar, ens acomiadem dels companys i companyes de la maternitat i recordar-vos que ara a la sortida us lliuraran un calendari amb bons propòsits per a l'any nou, amb uns... Ah, sí, adeu, mater!
Com us deia, a l'entrada tindreu un calendari amb uns hàbits de vida saludable per a l'any vinent. Us recordem, si us plau, us demanem que només agafeu un perquè durant el llarg d'aquests dies es repartirà per tot l'hospital. Ara sí, ja podem anar a fer un brindis al pica-pica i desitjar-nos bones festes i molta salut. Fins l'any vinent!